Bé, anem a fer aquest exercici. Es tracta de fer un diagrama de barres amb les freqüències relatives expressades en percentatge. Aquí tenim les dades sobre les quals hem de fer el diagrama de barres, que va sobre les males herbes que tenim al jardí, i ho farem de la següent forma. Cliquem aquí. Aquí no es tracta de mirar el número, sinó que el programa ens ho ha de fer automàticament. Per això hem d'entrar una fórmula. I per entrar a fórmules anem on posa Asistente Funciones, que és aquí. La fórmula que hem d'entrar és contar si. O conta si. És aquesta d'aquí. On posa contar.si. Cliquem. Una vegada la tenim seleccionada, anem a Siguiente. Cliquem. Ens sortirà aquesta finestra. En aquesta finestra veureu que posa àrea i criterios. Cliquem aquí, on posa seleccionar. Clico amb el botó esquerre. Selecciona el rang B18, G21. B18, G21. Confirmo apretant la tecla Intro. I em torna a sortir la finestra d'abans. Clico aquí, a seleccionar. Selecciono la casella on està la paraula que jo vull que busqui entrar dins d'aquest rang. Selecciono i clico Intro. Acceptar. Si us hi fixeu, me surt 2, que és la vegada que la paraula ortiga està dins d'aquestes paraules. Ara fixeu-vos bé la fórmula que surt. La fórmula que surt aquí dalt és contar si B18, G21, aquest rang hi ha la paraula B24. Si jo arrossegués d'aquí, tot això se m'aniria movent. I per tant a mi m'interessa que sempre faci referència amb aquest rang d'aquí. I per tant, independentment de que arrossegui, sempre m'ha de sortir B18. Per això tinc d'entrar el signe dòlar entre la lletra i el número. El signe dòlar entre la lletra i el número. El B24, que és el que fa referència amb aquesta casella d'aquí, no el tinc de tocar perquè m'interessa que aquest s'amogui, que aquí posi B25. Intro. Llavors venim aquí i quan el cursor se'ns posi en forma de creu, arrosseguem cap avall. I aquí ens surt el número de vegades que surt la paraula ortiga, 2, paraula revenissa, 6, etc. Per comprovar que està bé, apretem la tecla l'icona aquesta, on posa sumar. Cliquem i apretem la tecla Intro. Ens dona 20, per tant està bé. Anem a veure quina és la freqüència relativa. La freqüència relativa es divideix la freqüència absoluta per al total d'elements que hem considerat. Per tant, és igual a la cel·la aquesta dividit, s'apreta la barra inclinada, per la cel·la aquesta d'aquí. Com que aquesta cel·la ens interessa que sempre faci referència a la C30, aquí hem de posar el signe del dòlar. Intro. I arrosseu. I falla el sumatori. Intro. Ara vaig a calcular el percentatge. El percentatge és el mateix que la freqüència relativa però multiplicat per 100. Selecciono. Me'n vaig a formato, cel·les, i on posa porcentaje, selecciono percentatge i selecciono el que no porta decimals, el primer, i acceptar. Entro amb aquesta cel·la d'aquí i poso que és igual al que hi ha amb aquesta d'aquí. I em surt el 10%. Vinc aquí, quan el cursor se'n forma en posa de creu, arrossego. I ja tinc fet el que és la taula de les dades sobre les quals se construirà el gràfic. Vaig a construir el gràfic de barres. Ho faig de la següent forma. Selecciono aquesta columna, apreto la tecla control i selecciono aquesta altra. Fixeu-vos que he seleccionat dues columnes diferents. I per tant això ho faig. Selecciono aquesta, apreto la tecla control i selecciono aquesta sense deixar la tecla control. Molt bé. Una vegada fet això vaig a fer la representació gràfica. Vinc aquí, on se posa gràfico i automàticament me sortirà això.
Tipo de gráfico, barra, columnas, ya está bé. Siguiente. No toco res aquí. Siguiente. Si us fixeu, l'únic que m'interessa és eliminar això i posar un títol. Siguiente. Aquí on posa mostrar leyenda, això no m'interessa, fora. Ja no ho tinc. Título, malas herbas. Subtítulo re, eix X, herbes. Eix I, que és aquest d'aquí. Malas herbes. Percentatge, males herbes, que és el percentatge. De males herbes. I finalitzar. Bueno, ja veieu que ja tinc fet el gràfic. Ara el situo aquí. I ara el que es tracta és de fer-ho que quedi més o menys ben presentat. Vaig a fer-ho de la següent manera. Això d'aquí ho poso en negreta. Canvio el tipus de lletra i agafo un tipus de lletra que m'agradi més, per exemple Comic Sans. Busco Comic Sans. Ja el tinc en Comic Sans. Selecciono aquesta, veieu que no se'n veu, doncs selecciono aquesta columna, aquesta fila, perdó, me'n vaig a Formato, Celdas, i on posa alineación horizontal poso justificado i acceptar. Vaig a tornar a fer Formato, Celdas, i on posa vertical poso centrado i acceptar. Ara això veieu que se m'ha mogut una mica, doncs tiro això cap avall, més cap avall, i ara vaig a donar-li colors, agafo això, apreto la tecla Control i selecciono aquest d'aquí, vaig a Formato, Celdas, Borde, i que tingui una ombra i acceptar. I me'n vaig a donar-li colors. Color d'això, color de fons, per exemple, agafem el color aquest. Color de tot això d'aquí, agafem aquest color. I color d'això, agafem un color groc més intens, aquest color verd. Bueno, i amb això ja estaria fet. I amb això ja estaria fet l'exercici. Ja ho podeu guardar i enviar.